Els ajuntaments del Baix Llobregat es troben en peu de guerra contra la decisió del govern de la Generalitat de no aportar els fons necessaris al servei de control de mosquits. Segons el Consell Comarcal, aquesta retallada en el finançament pot posar en dificultat la prestació d'aquest servei i la salut de la població local, en especial aquella que es troba a prop de zones humides com el delta del Llobregat. Això és greu perquè de fet a la comarca són 500.000 euros que estaven compromesos ja des de la des de la pròpia creació als anys 80 del propi Consell Comarcal ha estat pagant, la Generalitat ens va passar la competència i ja amb el finançament i ara el que no pot fer és treure el finançament i deixar-nos la competència. Serà molt greu si els ajuntaments no podem fer front a la campanya dels mosquits i això ho patirem tots els ciutadans. El servei de control de mosquits s'encarrega del seguiment i lluita contra aquest insecte abasta una àrea d'unes 25.000 hectàrees, de les quals aproximadament 9.000 es troben al Delta. Segons el Consell Comarcal, més de 900.000 persones s'han vist beneficiades per aquestes tasques de prevenció.